en funció d'aquesta disminució de la matrícula, proposem el ple d'adopció dels següents acords. Primer, modificar la plantilla del personal laboral amortitzant 4 places vacants d'educadora tutora amb efectes de 31 d'agost del 2013. Segon, modificar la plantilla de personal laboral modificant la jornada i la retribució en la mateixa proporció de 3 places vacants d'educadora tutora d'escola bressol de jornada a temps complet que passen a jornada completa de jornada parcial, 2 al 80% i 1 al 70%, també amb efectes de 30 d'agost. I tercer, modificar també aquesta plantilla de 3 places vacants d'educadora de suport d'escoles bressol, passant de jornada a temps complet a jornada parcial, 1 al 70% de la jornada i 2 al 40% amb efectes de 31 d'agost de 2013. Només vull dir que em sembla bé el que ha explicat la senyora Tipé i que prendre moltes vegades aquestes decisions penso que no agraden, però que s'han de fer. Llavors jo dono el meu vot a favor. És un acord que no ens agrada prendre, com a la majoria o a tots, però que de les circumstàncies no hi ha més remei. Sí que aprofitarem per remarcar una mica el compromís que vam adquirir entre tots de començar a treballar perquè les circumstàncies que ens trobem ara no siguin les mateixes pel curs, per l'altre curs, el 2014-2015, i en la mesura que sigui possible mirar de fer més atractiva l'oferta pública d'escoles bressol perquè recuperéssim el nombre d'alumnes inscrits i així puguem donar el mateix servei que està donant fins ara. Gràcies. Redistribucions de personal s'han fet amb criteris tècnics i pedagògics i confiem en que s'hagi fet de la millor manera possible. Si en altres moments he dit públicament que alguns cops hem trobat falta de comunicació des d'aquesta regidoria, hem de dir que en aquest cas se'ns ha mantingut informats en tot moment a la resta de grups, cosa que agraïm. Si recordem, vam començar plantejant no el tancament d'una de llar de Sant Miquel, sinó de Sant Pere Magne. Hi va haver tot un procés de negociació i de parlar amb els veïns, etc. Després de la preinscripció, les dades ens van portar cap a una altra direcció. És veritat que en aquell moment vam pactar amb l'equip de govern i amb la resta d'algun grup municipal més doncs, consensuar aquest tancament, però que sí que m'agradaria definir la nostra postura en aquest aspecte, perquè quan vam pactar això vam presentar algunes demandes en l'equip de govern que s'han de conèixer, no? La primera és que el tancament era un tancament provisional, un tancament per aquest any, i amb el compromís de crear una taula de treball, o diguem-li com vulguem, doncs, per trobar solucions i per cercar camins que permetin d'alguna manera reconduir aquesta situació i retornar un servei al barri Sant Miquel, que creiem que és absolutament prioritari pel barri d'Olot on està i pels serveis que té, no? Per tant, preocupar no és tant el moment puntual i l'aprovació concreta d'aquesta reducció de plantilla, sinó la feina que ens queda per fer al llarg d'aquest any doncs, per intentar buscar els camins i les mesures que ens permetin reconduir aquesta situació. No? Què més vam plantejar? Doncs que se cerqués també alguna fórmula per passar aquest any, sobretot pels nens i nenes de P2, doncs, perquè el seu traspàs a l'escola doncs, es pogués fer un treball conjunt amb l'associació de veïns, amb algun dels locals que en aquest moment tenim a Sant Miquel, doncs, per ajudar que el traspàs dels nanos de P2 que estan en aquell barri, que probablement doncs, aquest any no aniran en una llar d'infants, doncs, que es pugui treballar doncs, tot un tema d'hàbits que és importantíssim doncs, per una fàcil i ràpida incorporació a les escoles de primària i el P3 en concret. I l'última cosa que van demanar en aquell document era que s'intentés d'alguna manera minimitzar l'impacte pel que feia referència als llocs de treball de les educadores que estaven treballant a les llars municipals. Això ho vam concretar d'alguna manera, allò, intentant recuperar una mica el suport que es havia perdut l'any passat, que per cada dels grups hi hagués algun mestre de suport, això et sembla que ho hem recuperat, i altres mesures que ajudessin a minimitzar això, com repartir les hores
etc., que també en la proposta sembla que estan incorporades. No? Dit això, evidentment som conscients de les dificultats que ens han portat a aquesta situació. Seria incorrecte no reconèixer-ho, la situació econòmica, baixant la qualitat, també l'incompliment de les aportacions compromeses per la Generalitat. Reconeixem, per tant, el sobreesforç que ha hagut de fer l'Ajuntament pel que fa a aportació econòmica, i això no ha estat suficient perquè també es van haver d'incrementar les quotes de les famílies, perquè les aportacions de la Generalitat pràcticament han desaparegut, i per tant sí que volíem fer èmfasi en què lamentem doncs, que les llars d'infants municipals no hagin estat una prioritat pel govern de la Generalitat, perquè doncs, bueno, no ha cregut en aquest projecte el suficient com per seguir mantenint les aportacions que s'havien fet en els darrers anys. No? Estem on estem. Nosaltres pensem que igual, si ho haguéssim agafat en prou temps, podríem haver fet alguna cosa més per no arribar a la situació actual. El tema de les llars, vostès saben que pel nostre grup és un tema que ens preocupa i ens importa molt, per tant, ja li avanço que no votarem a favor d'aquesta proposta, però com li he dit abans, també reconeixem, no seria just dir-ho d'altra manera, l'esforç que ha fet l'Ajuntament per mantenir aquest servei, tot i que la situació doncs, ens ha portat a aquestes reduccions que estem aprovant avui aquí, i incideixo, el que hauríem de fer és al llarg d'aquest any doncs, fer un treball molt exhaustiu i intentar doncs, recuperar aquest servei. Per tant, en reconeixement d'aquest esforç fet per l'Ajuntament, nosaltres, el nostre grup, ens necessitem en aquesta votació. El curs que tancarem aquest any, doncs, evidentment, ja és tot. Li avanço que ja tenim pactat amb la MIPA de les escoles Bressol un calendari de reunions i llavors aquí acabarem de pactar amb la resta de gent que ha d'estar implicada en aquest procés, però d'entrada amb la MIPA ja tenim aquest calendari establert amb uns temes ja molt concrets per anar treballant a cada reunió. I bé, per tant, ja és i treballarem en aquesta línia i esperem comptar també amb les seves aportacions com en aquests últims mesos. Senyor Mulleres, evidentment els criteris han estat sobretot, a part de que tenim una llosa sobre aquesta econòmica, que això és innegable, han estat també molt importants els criteris tècnics i pedagògics. De fet, en aquesta proposta i en aquest model nou d'organització hi han participat molt activament sobretot les directores, que són els nostres professionals de referència amb els quals doncs, i els tècnics que tenen el coneixement i per tant els que donen aquest valor al servei i per tant entenem que hi són i hi seran i els prioritzarem, aquests criteris. I bé, pel que fa als seus comentaris, és evident que van fer tota una sèrie d'aportacions. Hem intentat tenir en compte i incorporar el màxim possible tots els criteris. Crec que els compartim, tot i que no els haguem pogut portar a terme a la seva totalitat, però crec que compartim no només amb vostès, sinó amb la resta de grups municipals. Bé, és evident que el procés ha estat molt llarg, també ha estat dolorós per totes les parts i insisteixo, no ho he dit en el principi, però sí que hi ha aquest compromís que el tancament, evidentment, ho hem dit per activa i per passiva, que d'entrada és provisional per aquest any. El compromís, ja ho he comentat amb la taula de treball, ja hi ha inicialment aquesta taula organitzada amb la MIPA, però que aquí acabarem d'incorporar tots els altres agents que entenem que hi han de ser presents. Pel que fa als alumnes de P2 de Sant Miquel, doncs sí que també hem treballat, més que treballat, hem pensat en la possibilitat de com incorporar a tots els alumnes, no només del barri de Sant Miquel, sinó de la ciutat d'Olot, que estan en una etapa de P2, és a dir, a l'any previ a començar amb un P3 i que en aquests moments no tenim escolaritzats, no? Per la situació que ens trobem ara a Sant Miquel, sinó perquè no hi estan. Per tant, això no és un problema que tinguem centrat al barri de Sant Miquel, sinó que és un problema que tenim a la ciutat d'Olot i per tant hem de veure si podem abordar-lo d'alguna manera, no només per al barri en concret. És veritat que tot i que l'impacte a la plantilla és molt important, i no només és d'aquest any, sinó que ja venim d'un parell de cursos on hem de tocar aquesta plantilla i l'hem de cargolar, però sí que és veritat que encara podríem haver estat molt més exhaustius amb la disminució d'aquesta plantilla si ens haguéssim ajustat només un criteri econòmic.
entenem, tot i la situació, que les escoles bressol han de tenir altres criteris, com comentàvem, pedagògics i del treball que fan amb aquesta franja d'edat, i per tant doncs hem retornat a la ràtio d'un educador suport per cada dos grups, i hem mantingut dos grups de P0 amb molt, molt, molt pocs nens. Per tant, això podria haver fet, si no haguéssim tingut en compte aquests criteris de qualitat, haver disminuït encara, segurament, en com a mínim tres persones més a la plantilla. Vots a favor d'aquesta modificació de la plantilla de personal de les escoles de sol. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Donaríem la proposta per aprovada, passaríem al...